què tal? Com esteu? Pilota a l'aire, benvinguts a la setena entrega del Bàsquet al Dia al nostre canal de YouTube. I anant per feina, us diré que per fi a Can Barça s'ha posat punt final al col·laborat de l'ERTO. Mireu que hi ha clubs que han decidit aplicar un expedient de regulació temporal d'ocupació, però està clar que cap ha generat tanta informació i tanta polèmica com el del Barça. Ha estat un ERTO per capítols i el capítol que més polèmica va portar va ser el protagonitzat pel propi club després de tenir la gran idea, la gran ocurrència de fer públic un comunicat en el qual apuntaven directament cap a la plantilla de bàsquet. I un comunicat on, com heu pogut llegir, el club afirmava que la junta directiva i els integrants de les plantilles de tots els esports professionals i la majoria dels de l'equip de bàsquet, la majoria, així ho detallava el comunicat, havien arribat a un acord per la reducció dels seus salaris durant el temps que es perllongui l'estat d'alerta a causa del Covid-19. Josep Maria Bartomeu, però, president del Barça, a Catalunya Ràdio, assegurava estar plenament confiat i plenament convençut que la plantilla de Pesic acabaria al complet acceptant aquesta rebaixa. Doncs hi ha certs jugadors encara que encara no han dit que sí. A veure, no són molt pocs, però bueno... Són 5, no, concretament? No sé el nombre, perquè millor fa uns dies eren més, millor avui algú ha dit que sí. Tothom, estic convençut, tothom acabarà dient que sí doncs, a fer aquesta reducció del 70%, tothom, perquè si algú no ho diu, el club pot fer-ho igualment sense el seu permís. Però crec que és convenient que hi hagi el permís i un acord de tots. En aquest cas, els jugadors de bàsquet, tinc el convenciment de que, mica en mica, aquests pocs que encara no han respost, no és que hagin dit que no, és que encara no han respost, quan responguin, evidentment, serà afirmatiu. Mirotic és el jugador que té la fitxa més alta i ha estat el més solidari a l'hora de rebaixar-se el sou. Per tant, aquí tenim... Més solidari no, 70%, com tots. Vull dir que ha sigut molt proactiu, igualment com es reivindica des de la primera plantilla, no? La plantilla del futbol. Per tant, aquí tenim no respostes, no negatives, sinó que el que a vostès els hi falta és la resposta de 5 jugadors, no? No dic 5, no sé quants jugadors són, però ja fa alguns jugadors que responguin, perquè hem d'explicar a tothom que la mecànica de com s'ha explicat als equips és la mateixa, és a dir, reunió amb els capitans, explicar-los la situació, com estava econòmica i com el club deixava de percebre ingressos i com volíem el seu ajut. Un ajut, torno a dir-ho, que podia fer el club sense demanar-los, però crec que és convenient, perquè el Barça al final som una entitat referent i que crec que tots ens donem compte que també professionals del món de l'esport, que són referents i que són privilegiats perquè tenen salaris molt alts, també ells fan un esforç com en aquest cas estan fent. Per tant, aquesta mecànica ha funcionat molt bé amb els capitans, amb els mànagers, amb els entrenadors, tothom ha anat dient que sí i falta que aquests pocs jugadors de bàsquet també confirmin. Doncs al final dit i fet, després d'aquest primer comunicat del Barça, on el propi club sembrava dubte si deixava a tota la plantilla de bàsquet en una situació com a mínim incòmoda de cara a l'opinió pública i després de les paraules del propi president, doncs ahir arribaria el comunicat definitiu, el comunicat de la primera plantilla anunciant que tot l'equip de bàsquet al complet havia acceptat la rebaixa del 70% de la seva fitxa mentre duri aquest estat d'alarma. De fet, Bartomeu a Catalunya Ràdio també va voler recordar que el Barça no és l'únic club que ha presentat un ERTO. Barça el que està fent ara és el que estan fent la majoria de clubs d'Europa, de futbol, sobretot els grans clubs. Els grans clubs, evidentment, estan prenent mesures. Jo aquests dies ja he vist que he fet el Bayern de Múnich, ja hem vist que he fet la Juventus, que he fet el Lyon, que he fet l'Atlètic de Madrid. Per tant, estem en una situació on tots nosaltres prenem mesures per reduir aquest impacte tan dràstic de falta d'ingressos. Doncs és cert que hi ha més clubs que han decidit presentar un ERTO, un expedient de regulació temporal d'ocupació en aquests moments de crisi, però vaja, també diria que el Barça no ho ha gestionat de la millor manera possible, veient tot el que ha anat succeint al llarg dels últims dies. El propi president Bartomeu, per exemple, reconeixia les filtracions que hi ha hagut durant aquests últims dies. És veritat que també aquests dies, evidentment, hi ha hagut molts nervis a tota la societat. I també és veritat que hi ha hagut gent de fora del club o gent de dintre del club que no tenia tota la informació que tenia que tenir i ha parlat o ha opinat massa. Qui? Perquè al final, i això sí que potser també molesta a mi. President, digui-ho. Qui? Sí, ha sigut així. Però qui ha parlat massa?
no ho sé. Jo sempre dic que hi ha gent, i si ho sabés ho diria, però el que sí és veritat que aquests dies això ha succeït, és molt humà, però hi ha persones doncs, que, ja ho dic, de dintre del club o de fora del club... Per tant, des de dins de la directiva. No, jo dic el club. Jo no diré ara noms de persones ni col·lectius, però sí que hi ha gent que ha parlat des de dintre i des de fora que sense tenir tota la informació que està passant i de què estan parlant els jugadors, doncs ha parlat i ha opinat, i això a vegades doncs, mira, pot distorsionar i fa un soroll. Doncs després de dies de polèmiques, per tot plegat, a Can Barça el club pot tancar aquesta carpeta. Veurem si n'obren alguna de nova a partir d'ara. I avui es passa pel Bàsquet al Dia Miguel Loix, director de Full Bàsquet. Hola, Miguel, benvingut al Bàsquet al Dia. Què tal, com estàs, Òscar? Confinat, no?, com tots, Sí. en aquesta època, d'aquesta crisi sanitària que estem vivint. Per cert, abans que res, volia que ens comentessis, perquè crec que esteu preparant també alguna cosa especial pels vostres seguidors en aquest moment complicat, no?, perquè la gent es distregui també amb el bàsquet. Sí, alguna coseta estem fent, no la vull desvetllar encara, però sí, alguna coseta estem fent semblant, totalment semblant al que hem fet en èpoques anteriors i amb protagonistes interessants i aviam si queda bé i a meitat d'abril o així poder treure-ho i dir el que és. Molt bé, doncs estarem pendents a veure què ens prepara la gent de Full Bàsquet. Moment estrany, no, Miguel? Sense bàsquet tant de temps i el que ens espera. Veurem quan es podrà reprendre la competició. Moltes lligues cancel·lades arreu d'Europa, arreu del món. L'ACB, de moment, suspesa fins al 24 d'abril, però a veure què passa, no? Sí, home, veient una mica lligues europees com la italiana, com la francesa, com la russa, la BTB, no?, que té més països, la lituana, que inclou equips d'Eurolliga, no? A mi se'm fa difícil pensar que podem tornar a tenir bàsquet aquest any, vull dir aquesta temporada. També la NBA, crec que era Canadà, que havia suspès o cancel·lat tots els esdeveniments esportius fins al 30 de juny. Per tant, la situació és la que és i el que sí que no veig de cap de les maneres és tornar sense públic, no? Perquè l'esport sense públic és com si, no sé, un actor doncs en un teatre no té ningú que l'aplaudeixi, no? No té cap sentit. Clar que es pot fer tot per streaming i perfecte, no? I podem viure tots a casa per streaming i mai més abraçar-nos i mai més parlar en persona, però precisament jo crec que els humans el que tenim és això, no? La passió, el poder parlar... A mi se'm fa difícil pensar que tornarem a tenir bàsquet i no sé quina és la millor solució per començar o per posposar, perquè, per exemple, la Champions, que ha dit que hi haurà una feina late al setembre-octubre, clar, és que hi ha moltes preguntes. Amb quina plantilla? Amb la d'ara o amb la de l'any que ve? Si és amb la d'ara, vol dir que la temporada que ve comença més tard. Si comença més tard, ens anem en un calendari més allargat i l'Eurobàsquet i els Jocs Olímpics. Clar, és que hi ha moltes preguntes, molt bàsquet ficció, però ara se'm fa difícil pensar que tornarem a tenir bàsquet, cosa que és una molt mala notícia. De moment el que està clar és que la CB resisteix a baixar la persiana. Encara vol esgotar totes les opcions, totes les vies possibles per intentar acabar la temporada. Clar, jo també crec que tots, i ens incloem periodistes i jo crec que societat en general, aquesta és la tercera setmana de confinament i tinc la sensació que com a norma general, volem que es prenguin decisions quan encara estem... avui ja és abril, però clar, volem que es prenguin decisions d'un mes de maig o un mes de juny quan això va dia a dia. I ara sí, sembla que encara estem pujant, però és que se'm fa molt difícil pensar en una decisió, no? Ja no vull saber la gent que ha de prendre aquestes responsabilitats, no? Que tindrà més informació, n'estic convençut, però clar, l'ACB aguanta perquè hi ha un temps en joc, hi ha un tema esportiu de qui ha de baixar algú, no ha de baixar algú, s'ha de proclamar campió algú, no... Detalls que ara mateix per mi són secundaris, però sí que és veritat que, per exemple, un Estudiantes o un Fuenlabrada, que són equips que estan involucrats en aquesta lluita de seguir a l'ACB o no, els hi canvia molt el seu futur si estan a l'Aleport o estan a l'ACB. I dic el mateix amb el Valladolid i el Guipúzcoa, que estaven per pujar. Llavors, clar, és molt complicat i per això també entenc que l'Eurolliga de moment no es mulli, però tots és com que volem ja saber coses del futur quan, escolta, és que no sabem ni què passarà demà.
Llavors, entenc que les competicions encara estan intentant aguantar, doncs és que hi ha patrocinis, entenc que els diners per la gent del carrer sembla que no importin, però bueno, jo entenc que aquestes competicions o federacions no poden prendre decisions de forma aleatòria i ràpida perquè no saben què passarà d'aquí 5 dies. Per tant, bueno, jo crec que sí, l'ACB fins al 24 d'abril, però jo crec que l'ACB també és conscient que el 24 d'abril no hi haurà competició. El que passa és que bueno, ha d'anar prenent decisions de forma progressiva. Exacte. Penso que potser en el pitjor dels escenaris la millor decisió és deixar-ho tot tal i com estava al setembre del 2019, de cara a la propera temporada. Ni campió, ni ascensos, ni descensos, no? Passar a pàgina aquest curs i començar de zero la propera temporada. Sí, els seguidors del Barça diran que per què no soc campiós i els del Guiris a Lituània ho és, els del Madrid et diran que ni hablar, els de l'Estudiantes i el Fuenlabrada diran que jo per mi encantat de que comencem com al setembre i Valladolid i Guipúzcoa molt cabrejats, no? Bueno, clar, és evident que mai plourà a gust de tothom, com s'acostuma a dir, però jo per part meva... Potser seria el més just, no? Clar, si a mi m'haguessin de preguntar, per exemple, per mi, que el Barça sigui campió, en un esport com el bàsquet no té cap mena de sentit, perquè on es juga tot és els play-offs, no? Al futbol podem parlar d'altres coses, d'un tant per cent de temporada i tal, però el bàsquet és que depèn tant dels play-offs, llavors, bueno, se'm fa molt difícil pensar en que es puguin prendre decisions de com estigui la classificació ara. I, evidentment, si ho poses tot a com estava al setembre, té un punt d'injustícia, no? Perquè estàs parlant de que octubre, novembre, desembre, estàs parlant de que 5-6 mesos de competició no han servit per res. Sí. I a part que no s'ha jugat tota la fase regular. Si s'hagués jugat tota la fase regular, doncs encara tens on agafar-te per buscar un campió i un descensos, però és que la competició està com desvirtuada perquè s'han jugat poques jornades de la segona volta. És que no hi ha per on agafar-ho en aquest aspecte. No, de fet a l'ACB crec que quedaven 8 o 9 jornades, no?, encara de Lliga i de l'Eurolliga encara en quedaven 6 o 7 de Lliga regular, no? Potser a l'Eurolliga sí que i estic parlant en bàsquet ficció, però si tornés la competició, jo crec que els 6 primers estaven molt clars, més o menys, llavors, no sé, t'inventes un Final Six o jo què sé, no? És ficció, Però sí que està més clar, no? Potser en aquest sentit, però clar, hi havia una lluita pel top 8, hi havia 5 o 6 equips en un partit de diferència. Llavors aquells equips, si es reprengués la competició, dirien, escolta, que jo tinc opcions dels play-offs, i en els play-offs, jo què sé si l'Efes se'l lesiona Larkin, se'l lesiona Misic, i tinc opcions de guanyar-los, no? Vull dir, torno al mateix, estem parlant de condicionals i hipòtesis, no? Però jo crec que no és gens fàcil. Sí. Veurem què passa a partir demà passat, perquè això, com dius, va dia a dia, setmana a setmana, veurem com acaba evolucionant tot el tema que envolta el bàsquet, però el que està clar, Miguel, és que és un cop molt dur per l'esport, per l'esport en general i pel bàsquet en particular. Sí, jo crec que, el millor exemple és el futbol, no? Si un esport com el futbol, que, no només genera tot el que genera, però en una situació com aquesta, veiem en molts equips patir, o veiem en molts equips que realment han dit, doncs potser no som tan importants com ens creiem, perquè també hem hagut de parar, però clar, sí que és veritat que el bàsquet no té els ingressos que té el futbol i molts clubs han fet un ERTO i ja veurem aquest estiu tot això com condiciona els possibles canvis de plantilles. No tinc gens clar que alguns equips puguin mantenir un estatus pressupostari o hipotèticament pujar-lo, no? Per tant, sí, és un cop dur i a nivell d'aficionat és molt dur. És molt dur perquè estàs 6 mesos seguint la competició, d'aficionat i de periodista, Segueixes la competició i quan arriba el mes de març-abril, que és el mes de play-offs, d'emoció, d'on es juga tot, pam! T'ho tanquen tot, no? Tanquen l'aixeta de forma abrupta, no? Encara bo que hem pogut viure la Copa del Rei, però sí que em vas un gerro d'aigua freda perquè dius, ostres, a més és una situació atípica que jo personalment no havia viscut i imagino que tu tampoc. Entenc que els nostres avis sí que han viscut situacions de tancament, però per ser una mica optimistes, nosaltres estem tancats amb internet, amb uns certs luxes. Dic en general, evidentment hi ha gent que ho està passant molt, no tinc cap mena de dubte, no? Però dins de tot, si acompanya la salut, estàs a casa amb un ordinador, amb YouTube, amb accés a 1.000 històries pel que tu vulguis veure. Si això passa com va passar fa tants anys, clar, era el no res. Sí, està clar que no podem sortir a casa, però tenim una gran finestra a l'exterior com és
com és les xarxes socials i és internet avui en dia que ens facilita molt la vida, o almenys el poder passar les estones d'una millor manera. Abans d'acabar, parlaves tu dels ERTOs. Ara, Miguel, Déu-n'hi-do l'incendi a Can Barça, eh? Sí, la veritat és que sí. Aquests dies ho parlava amb gent i tal, i a mi el que més em sorprèn de tot no és la situació aquesta, perquè la situació, en el fons, com a qualsevol empresa, quan hi ha un cas com aquest, doncs hi ha debat, hi ha gent que està a favor, hi ha gent que està en contra. Jo, tot aquest discurs de la plantilla dividida, escolta'm, la plantilla dividida, doncs com a una empresa, si et fan un ERTO, hi haurà gent que ho acceptarà més fàcil, hi haurà una altra que no, hi haurà gent que... No és el cas dels jugadors de bàsquet, però hi haurà gent que tingui un lloguer, hi ha gent que visqui a casa dels pares, com jo, i no m'he de preocupar de despeses, per exemple, no? Però sí que és veritat que a mi el que més em sorprèn és el show mediàtic que hi ha hagut a Can Barça, no? Tampoc és notícia, però show mediàtic en el sentit que el Manresa ha fet un ERTO i no ha passat res, l'Estudiantes ha fet un ERTO i no ha passat res. És evident que Manresa i Estudiantes no tenen l'aparador mediàtic del Barça. És evident, no? Però a mi em sorprèn bastant, i jo crec que, sense voler posicionar-me en ningú cantó, però, clar, quan tu estàs comunicant a un grup de persones, no?, que són professionals i són empleats del teu club, quan tu els hi comuniques una cosa paral·lelament a quan s'està comunicant a premsa, clar, jo entenc que els empleats es cabregin, no? Perquè estic convençut que fins i tot algun, pel que sigui, ho va llegir abans a un lloc que a un altre, no? I jo crec que això és el que no ha agradat. I a mi em sorprèn bastant que hi hagin hagut els comentaris de Pau Ribas, que Mirotic hagi entrat, que Tomic, que també he de dir que m'ha sorprès bastant la seva faceta de Twitter, no? Una persona que mai s'ha deixat veure, no?, per dir-ho d'alguna manera, en tots aquests anys, però que també Tomic s'obri el Twitter, que Pierre Oriola, que és el segon capità, fins ahir no fa cap comentari i crec que posa un seguim endavant, no sé què va posar a Instagram. És a dir, sorprèn perquè hi ha alguns jugadors que alcen la veu en una situació que potser la podies deixar una mica en petit comitè, i a més li fots una patada, per dir-ho així, al company de Mundo Deportivo Huguet, i després descobrim que tot això és veritat, no? Llavors, és el de sempre, no? El relat mediàtic a Can Barça és molt complicat i sap greu, sobretot, pensar això, que en una situació així i en una temporada on esportivament, després de molts anys, tot estava bastant calmat, doncs les aigües s'han tornat a posar braves. Sí, doncs per sort l'incendi s'ha apagat, tot i que estic totalment d'acord amb el que dius, que es podria haver gestionat molt millor el que ha tingut entre mans el Barça aquests últims dies amb l'aplicació de l'ERTO, que finalment, com ara explicàvem, doncs els jugadors del Barça de bàsquet, tots els jugadors, tota la plantilla ha acabat acceptant aquesta rebaixa del 70% mentre dura aquest temps d'excepcionalitat. Miguel, director de Full Bàsquet, gràcies per passar-te pel bàsquet al dia, per passar aquesta zona amb nosaltres i que segueixis passant la quarantena, vaja, de la millor manera possible, Doncs sí, dic el mateix a tothom, que la gent vegi bàsquet, que vegi bàsquet al dia i aquest reguitzell de samarretes que tens aquí al darrere. Una mica de tot, Aquí tens l'Andorra, els Bulls... Però la pregunta que jo tinc és... Els Lakers, aquí està la dels Lakers, la Pau Gasol... Però la pregunta és, alguna està signada? No hi ha cap signada, Alguna regalada, però signada no. Llàstima. No, està molt bé, perquè a més algunes són molt mítiques i estan molt xules. Aquí tens la del Barça, la de la segona Eurolliga, Sí. La de París, 2010. Gran època, I tant. Gran bàsquet, gran Barça aquell, gran Barça. Oh, i tant, sens dubte. Miguel, una abraçada. Una abraçada molt forta, Òscar. Adéu. I en el bàsquet del dia d'avui encara volem escoltar la veu d'un jugador que va tancar un 2019 espectacular, un any d'ensomni, després de proclamar-se primer campió de la NBA i després campió del món amb la selecció espanyola. Així ho recorda Marc Gasol. L'anell va ser espectacular i algo molt diferent al que mai havia viscut, perquè guanyar 4 rondes de playoff i cada cop més complicat, doncs va ser, ja et dic, especial, i el Mundial era totalment inesperat. Era inesperat perquè
entràvem quasi de cop i volta després d'acabar una temporada tan dura a l'NBA, doncs pràcticament empalmar amb la selecció, sense haver descansat, sense haver preparat, sobretot, el que requereix un Mundial, doncs vinga cap endavant i ho vam treure. Doncs les paraules del pivot dels Toronto Raptors, també confinat a casa seva a l'espera de veure què és el que acaba succeint amb el futur de la competició de la temporada a la NBA. Un Marc Gasol, que en una conversa fa pocs dies amb els seguidors del compte d'Instagram del Bàsquet Girona, el club que ell mateix presideix, també abordava tots aquests temes. Sí, m'agradaria tornar a fondejar o jugar. No sé quan ni com, sobretot, però sí, òbviament que em faria molta il·lusió tornar a jugar. Jo crec que l'objectiu que tinc és poder jugar el meu últim partit com a jugador de bàsquet a fondejar, seria molt maco. Cada cop més sòlida, et dic. Jo crec que després del Barça, la Penya, no? I surts una miqueta del que és la zona metropolitana de Barcelona i jo crec que fem les coses molt bé. Estem molt contents de com funcionem. I et dic, per això per nosaltres és tan important doncs, que el bàsquet de Girona es visqui en família, no? Nosaltres a cada partit doncs, posem uns inflables i una gent que s'ocupa de que els nens s'ho passin bé, els més petits, perquè també els pares, les mares, els germans puguin vindre. Estem molt orgullosos de com es fan les coses, del dia a dia, i et dic, anem sumant gent al projecte que representa molt bé els valors i l'ADN del club. Doncs en Pau, el projecte Bàsquet Girona, doncs mira, el Pau, poca gent ho sap, però el Pau és el vicepresident del club, o sigui, el Pau està molt involucrat i segueix molt el dia a dia del Bàsquet Girona, també segueix els partits perquè m'envia fotos constantment també de quan està veient els partits, i el Pau, ja et dic, és una un integrant important del club que dona una visió també molt global i a vegades també va bé que des de fora doncs t'aporti. Cada cop salta menys ell, però jo també, llavors ja veurem com va la cosa, però ja et dic que tant de bo hi hagi un Pau... I per acabar us recordo que ahir feia 25 anys, el rècord dels rècords, 25 anys, que un tal Arvydas Sabonis sumava 32 punts, capturava 27 rebots, robava 5 pilotes, 3 assistències per un 66 de valoració en un Ourense 80-93 Real Madrid. L'ACB segueix esperant el dia que algú superi aquest rècord, un fet que sembla realment impossible de batre i de superar. La Basketball Champions League acabarà la seva temporada amb la disputa d'una Final 8 l'octubre vinent. Del 23 de juliol al 8 d'agost de 2021 es disputaran els Jocs Olímpics de Tòquio i compta el que arriba el proper 19 d'abril. You guys not allowed? Nah, I'm just kidding. What time is it? My mentality was to go out and win at any cost. Jordan is the most talented player in the NBA by far. The show of the 90s, the team of the 90s. How you doing? Whenever they speak Michael Jordan, they should speak Scottie Pippen. We created an image that people want to live up to. I think that's all you can hope for. Doncs ja queda poc per poder viure i per poder veure l'últim ball de Michael Jordan. Serà a ESPN a partir del 19 d'abril i també per Netflix a partir del 20 del mateix mes. Ho deixem aquí per avui. Nosaltres, però, seguirem vivint el bàsquet al dia.